El Club de Lectura Juvenil torna a la Biblioteca de l'Eliana. Donada la bona acollida que va tindre esta iniciativa el curs passat, la Biblioteca Municipal ha posat en marxa una següent edició d'este Club de Lectura per tal d'estimular la lectura entre els adolescents del municipi. El Club de Lectura Juvenil se celebra els divendres, es dirigeix a un públic de a partir d'11 anys i està dinamitzat de nou per Anika Lillo, figura referent quant al foment de l'experiència lectora entre els joves. Este projecte pretén no solament incentivar la lectura, sinó esdevindre un espai on els participants expressen els seus interessos i poden conèixer més gent amb les seues mateixes inquietuds. Aquest tipus de taller, aquest club de lectura nou que podem tornar a reeditar aquest curs, és una activitat més dins del Pla d'Oci Responsable per a tot el jovent, del qual des de la regidoria sempre hem de propiciar i de fomentar perquè tots els joves del poble, del municipi, sàpiguen que des de la seva àrea, que és l'àrea de joventut, han de tindre opcions alternatives a l'oci normalment estipulat. Volem un oci responsable, alternatiu i saludable. Des que es va inaugurar el passat divendres 21 de setembre, l'elecció dels llibres a llegir encara està oberta a les propostes dels joves participants i qualsevol persona que estiga interessada encara pot incorporar-se a la següent sessió, el pròxim divendres 28 de setembre a les 5:30 de la vesprada a la Biblioteca Municipal. Aquesta activitat que se realitzarà ara a principi de curs en la biblioteca ja ve un poc en un precedent que era el Club de Lectura Juvenil i ara, com hem dit, en el nou curs anem a seguir un poc en la mateixa dinàmica en la que anem a apropar molt més el que és la lectura als nostres joves. Tinguérem molt bona expectativa en el curs anterior i ja que nos ho han demanat tant mares com els mateixos protagonistes, doncs anem a seguir fomentant esta lectura per als més jovens.